No. Bé, probablement no és la millor manera de celebrar 400 partits amb el Cerdanyola, eh? No, no, això va ser la setmana passada. Avui és el 401. Vale, partit... Fer alguna d'una victòria, no? Sí. La veritat és que, bueno, l'equip no. L'equip, quan té que jugar contra un equip gran, mai dona la talla i això ho ha demostrat, és una pequeña impotència. O sigui, és veritat que tenia moltes baixes, que jugant de dimecres contra l'equip que juga, que treballa a nivell professional, doncs és un desavantatge, però nosaltres sempre donem vida a tots els que tenen problemes i així no podem anar. Jo crec que el partit, la primera mitja hora, ells no han fet res, només que arriba una vegada des de segona línia per una negligència nostra al centre del camp, ens han fet el gol, i, bueno, i a partir d'aquí ells avantatge, doncs és el que necessitàvem després de dues derrotes, era posar-se per davant el marcador. Al final ho han fet d'una forma molt fàcil, nosaltres li hem facilitat aquesta acció i a partir d'aquí acaba la primera part sense res més, perquè jo crec que l'Hospitalet doncs, no arriba a la porteria. Sabem aquesta jugada. A partir d'aquí, doncs, bueno, comença la segona part i intentem buscar apretar el rival al contrari a dalt i amb el primer minut ens equivoquem en una acció i defensem fatal la jugada. Fan el 0-2 al minut 1 de la segona part, doncs, demostra és que el Cadro va passar el partit d'anada, no? que amb el minut 1 ens van fer el 2-0, un xeic es va fer de cap al 2-0. Ah, si tu concedeixes això contra un rival com aquest, sense fer res de l'altre món, et guanya, indubtablement. Un equip que té molts bons jugadors i que en qualsevol moment qualsevol d'ells pot fer gol, però sincerament jo crec que nosaltres podem fer més i crec que quan arriben els partits importants com aquest doncs no acabem d'estar a l'alçada de les circumstàncies. Què ha fet el Despí bé que no ha pogut aturar? Bueno, és que l'Despí té jugadors molt bons. Llavors, quan un equip té jugadors que tots han jugat a tercera divisió de bajada, perquè tots són jugadors de segona B i alguns de primera divisió, doncs és que l'Despí té un equip que aquí ha de guanyar sí o sí. Perquè està clar que venia de dues derrotes, llavors jo la perdia el dia del Sant Feliuen i no ho van fer res gens bé, però arriba un moment que un equip tan bo no pot perdre tres partits seguits. Llavors és un equip que té ofici, que ha vingut a defensar, que ha col·locat un central de pivot, ha tapat bé el que nosaltres intentem fer bé i a partir d'aquí amb el talent que té a dalt és normal que et pugui guanyar. Un jugador, un equip que pot estar 20 minuts sense aparèixer com a equip i a nivell individual et poden sentenciar el partit i per tant doncs això és una virtut que no tots tenim i ells sí que els tenen, això. Més enllà del partit, a nivell general, la temporada del Cerdanyola està sent prou positiva, no sé. Sí. Entenc que estàs cabrejat, òbviament, perquè has perdut, però... Sí, no, la temporada és positiva, però si ens conformem amb el que tenim, mai serem grans. Llavors nosaltres el que volem és millorar. I crec que està clar que la nostra lliga no és guanyar l'Hospitalet, però sí que incomoda més el rival, i més un rival que venia amb dubtes. Nosaltres hem de ser millors, no estem aquí per... Tothom ens diu, molt bé, tota puta mare, 42 punts, l'equip està salvat a fer la temporada, porteu 6 anys de tercera, té molt de mèrit, tot això és molt maco, però ja porto 11 anys aquí. Si tinc que estar aquí 12, 13 o 14 anys i ja està en el mateix lloc, potser no estaré. Hem de millorar, i aquesta és l'idea que tinc jo i la té el president, que som els dos de la mà, fem tot el que estem fent amb aquest club. Per tant, nosaltres, si ens hem de conformar com estem, doncs crec que no enviem el missatge adequat a tot el que és l'entorn, als jugadors i a tota la gent que formem al Cerdanyola. Jo sempre que perdo estic cabrejat. Després, en fred, penses, has perdut contra un gran equip, i notablement ho penso ara en calent. Però si nosaltres ens conformem amb el que tenim, jo crec que anem pel bon camí. I crec que la nostra forma de fer les coses, i fa uns anys estàvem a primera regional i ara estem on estem, ha sigut no a base de tindre calés, perquè no hem fet equip per calent calés, sinó a base de treballar, per superar-te, llavors... Si pensem que aquest és el nostre tope, tenim un problema. I jo crec que el Cerdanyola no té el seu tope encara, que ha de millorar i que pot estar molt més amunt. Tenim un exemple molt clar que talla la categoria, que és l'Horta. Un equip que té ara 56 punts i que fa un futbol molt millor que els tres equips de dalt. Doncs això és un exemple pels molts equips humils que estem a sota i que intentem fer les coses bé. Per això sempre pots millorar. Per tant, que estiguis enfadat no vol dir que no valori el que tu m'has dit, que estem salvats i això és molt. Però contra más que más tengo, más quiero. I això és una realitat i nosaltres som així. Comparar-se amb l'Hospitalet amb el Prat, ja vostè és complicat, però tu has citat l'Horta, llavors, què li falta al Cerdanyola per semblar-se a l'Horta? No parlo per anar a l'Horta perquè és l'equip castellà. Això, per això t'ho dic. Cadascú té la seva forma de jugar i té la seva forma de fer les coses, però aquest equip és un exemple pels equips de baix amb el tema de la motivació que dèiem, no? De dir, hòstia, jo quiero motivar-me i quiero tirar per arriba. Llavors, posem com a exemple aquest equip que en dos anys s'ha sentat bé i està dalt. Què hem de fer nosaltres? És una altra història. Però sobretot és les maneres de poder intentar algun dia estar una miqueta més amunt. I notablement, que torno a dir el mateix, 42 punts. No hem estat mai faltant 9 jornades com ens falta encara a nosaltres.
amb la sensació de que estàs salvat, perquè aquesta és una sensació que és així, que és clara, no? Però jo en comptes de 42 vull 46, 48 vull més i vull treballar més. I la nostra forma i el nostre estil a mi em val, però necessitem fer alguna cosa més. Llavors ens falta controlar una sèrie de detalls que siguin suficientment bons per poder nosaltres tirar més amunt, i aquest és el que volem. No, no hi ha un altre. Ser millors, cada vegada millor, millorar. Arribarà un moment que arribarà amb un sostre, nosaltres no podem comparar, ens anem al Llagostera, i amb l'Hospi, vale, que són els dos equips per mi per sobre del resta, després ve el Prat, i està el Sant Andreu també, i està el Terrassa, que estan aquí lluitant, però bueno, algun dia ens agradaria col·lar-nos aquí i disfrutar una mica més, m'entens? T'ho dic després d'un partit que perdut 0-3, potser si passen dos dies, potser t'ho dic d'una forma diferent i pensarem, bueno, pues les coses no estan tan malament, però collons, jo penso que l'Hospitalet ha de guanyar sempre a Cerdanyola, però nosaltres hem de fer millor les coses i no hem de cometre errors i deixar el partit sentenciat al minut 1 de la segona part. Això és inconcebible. I aquesta és la lectura que jo faig del partit. Amb el 0-2, què li ha faltat a l'equip? Abans hem tingut una molt bona ocasió amb la disputa del travesser, però més enllà d'aquesta ocasió, què li ha faltat a l'equip per poder reenganxar-se al partit? Fer un gol. Només, fer un gol. Si fa un gol, es reenganxa. Hem tingut un travesser amb 0-2, fem l'1-2 i llavors era el moment de poder fotre el partit. Tu no fots un gol, no pots fer res més. Doncs torna a remuntar millor. Què li ha faltat al Cerdanyola per generar ocasions per fer aquest gol? Preguntes masses vegades què li falta al Cerdanyola. No, home, si vols, jo pregunto a l'entrenador d'un altre equip, t'ho pregunto tu perquè estic davant teu. Ja, però és que em dona la impressió que estàs intentant fer preguntes i buscant coses que no veig aquí. No sé ni qui és ni de quin... El Cerdanyola el que té és pitjor aquí que l'Hospitalet, perquè l'Hospitalet li triplica i quadriplica el pressupost. I té jugadors com no té jugadors com el que té l'Hospitalet. I per tant, no pot fer el futbol que fa l'Hospitalet. Per això no pot fer més. Què li ha faltat al Cerdanyola? Doncs al Cerdanyola li ha faltat, doncs a lo millor tenir 700.000 euros més per tenir els jugadors i a partir d'aquí tenim un bon equip i fem un millor equip que el que tenim. Tenim un bon equip, però amb 100.000 euros més tindríem millor equip. Això és el que li falta al Cerdanyola. Perfecte. Molt bé. No m'ha agradat, eh? Ja t'ho dic ara.